taula d'acumulació rodona que s'utilitza a la part davantera de la línia d'embalatge, estructura senzilla, fàcil d'operar i utilitzar. El farcit de pesatge amb equips d'ompliment de tipus lineal adopta un motor d'elevació o de desacceleració, un sistema de control d'alimentació automàtic. Segellador automàtic de llaunes. 4 rodets de costura es completen al mateix temps per garantir un alt rendiment de segellat. Aplicable a llaunes de llauna, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic i llaunes de paper. La màquina de tapar a prova de nens totalment automàtica. Una vegada pot posar moltes tapes a la ranura de la coberta i amb la màquina de tapar de premsa d'alta velocitat. La etiquetadora sensible a la pressió per al cos de llauna adopta el principi del mecanisme de lleves per garantir la tensió constant de l'etiqueta, millorant considerablement la precisió i l'estabilitat de l'etiquetatge.